Llombai es prepara per a les festes. El passat dilluns encetaren el programa de festejos amb les jornades de música Rafael Sanz Espert. Als claustres de l'Església de Santa Creu de Llombai es van congregar veïns i veïnes per gaudir del concert de trompes del grup València Horn Ensemble. A la programació es podran gaudir de discomòbils, processons, jocs infantils, actuacions i concerts. Es podrà trobar a les celebracions de Llomballa els dies del xiquet, dels majors, de la joventut i de l'home i de la dona, a més de les nits de quintos, paelles o disfresses. Les festes de la localitat són en honor a Sant Francesc de Borja i aquesta edició se celebrarà des del dia 18 fins al 27 d'agost.